Molt bé, d'acord. Fins demà, doncs. Adéu. Per cert, ja has anat a pagar el telèfon? Ai, tens raó. No hi he pensat. Doncs recorda't que demà és l'últim dia per anar-lo a pagar. Sí, ja hi pensaré. Hola. Se'n recorden de mi? Sóc en Martínez, el detectiu. Ja ens hem vist alguna altra vegada. M'han encarregat la presentació del programa d'avui. És un programa dedicat a fer memòria. Senyor Martínez, hi ha el senyor Núñez. Fa mitja hora que s'espera. Ara no puc, nena. Estic ocupat. Estaré ocupat tot el matí. Que vingui la tarda. Recordi que aquesta tarda té una entrevista amb el senyor Navarro. El senyor Navarro? Ah, sí. És veritat. Ja no me'n recordava. Està bé, està bé. Que passi el senyor Núñez, doncs. Recordi que aquesta tarda té una entrevista. Recordis que aquesta tarda té una entrevista. Recordis-se'n. Ja no me'n recordava. Ah, senyor Martínez! Recordi que demà és el sant de la seva tia Polònia. Demà? Quin dia és demà? Demà és 9 de febrer, senyor Martínez. Ja no me'n recordava. Puri, sisplau, no et descuidis d'enviar-li un ram de flors a la tia Polònia. No et descuidis d'enviar-li un ram de flors. No te'n descuidis. Recorda't d'enviar-li un ram de flors. Recorda-te'n. Saps quin dia és demà? Demà? Dijous, no? Sí, però quin dia del mes? No ho sé. A veure... Demà és 23. Exactament. I no te'n recordes que demà és l'aniversari de la Júlia? És veritat. Ja no me'n recordava. Doncs no et descuidis de comprar-li un regal. Per cert, Puri, te'n recordes que aquest vespre hem d'anar a sopar junts? Sí, senyor. És clar que me'n recordo. Doncs recorda't d'encarregar una taula en un bon restaurant per aquest vespre. No es preocupi. No me'n descuidaré pas. Ah, i recorda't de telefonar a la tia Polònia per dir-li que... Que no se'n recorda que ens han tallat el telèfon. Recordi que ahir era l'últim dia per anar-lo a pagar. Sí. És veritat. Ja no me'n recordava. Te'n recordes? Te'n recordes? Sí, ja me'n recordo. Sí, ja me'n recordo. Se'n recorda? Se'n recorda? No me'n recordava. No me'n recordava. Recorda-te'n. Recorda-te'n. No me'n descuidaré pas. No me'n descuidaré pas. Adéu, me'n vaig. A quina hora tornaràs? No ho sé, cap allà a les 2. Bé, doncs així deixaré l'estufa encesa. No et descuidis de pagar-la abans d'anar-te'n a dormir. No me'n descuidaré pas. Ah, i recorda que demà hem d'anar a dinar a la tieta Roser.
Sí, ja hi penso. Per molts anys, tieta. Te n'has recordat que avui és el meu sant? Ja és ben estrany. És clar que me n'he recordat. I això què és? Bombons! No te'n recordes que no em puc menjar de bombons? Ho sento molt. Ja no me'n recordava. Ja els aniré a canviar. Digui. Sí, és aquí. Un moment, que ara s'hi posa. És per tu, la teva secretària. Sí? Un assassinat? On? Sí. Ja vinc de seguida. Ho sento, tieta. Tinc feina. Recorda que has d'anar a canviar el regal. Per molts anys. Felicitats. Enhorabona! Feliç aniversari. Qui l'ha trobat? Jo, senyor. A quina hora? Devien ser cap allà a les 4. Jo diria que l'han matat cap allà a les 3:15. On era vostè entre les 3 i les 4? A la cuina. Estava rentant els plats. Devien ser cap allà a les 4. Devien ser cap allà a les 4. Cap a les 3:15. Cap a les 3:15. I vostè on era a aquesta hora? A dinar. Jo cada dia dino a casa. El senyor no sortia mai fins cap allà a les 5. I avui, com cada dia, no he tornat fins a les 4:45. A les 4:45. A les 4:45. I vostè? També dina a fora? No, senyor. Normalment dino aquí, però avui no, perquè he anat a cal dentista. I a quina hora hi ha anat? A cal dentista. He sortit de casa que devien ser les 2:15. He arribat a cal dentista cap allà a les 3 i n'he sortit a 4:45. Quan he tornat, he trobat el senyor mort. Perdoni. Com es diu vostè? Sebastià. Molt bé. Sebastià. Em sembla que passarà uns quants anys a la presó. Vostè és l'assassí. Què en saps de l'Àngel? Fa dies que no el veig. Ah, sí? Doncs jo el vaig veure l'altre dia. Quin dia? Devia ser dissabte o diumenge de la setmana passada a la discoteca. I què? Com li va la nova feina? Bé, molt bé, n'està molt content. Un dia d'aquests l'aniré a veure. I fins a quina hora hi treballa, a la discoteca? Em sembla que plega cap allà a les 3:15. Ah, doncs està molt bé, oi? Escolta, si vas a la caixa, recorda't que has de demanar un talonari nou. Que no hi vas anar, tu, ahir? Sí, però hi havia tanta cua que no em vaig poder esperar. A quina hora hi vas anar?
cap allà a 1:45. Ai... Quina hora és? 2:03 A quina hora hem dit que hi passaríem? Les 2. Vull ser-hi a l'hora en punt. Donarem un parell de voltes per no arribar massa d'hora. S'ha de portar el cotxe al pàrquing. No hi pensava. Fes-ho tu, però de pressa. Recorda que tenim una entrevista important. Ja hi penso, no pateixi. Com que ets imbècil, per això pateixo. Ui, Déu meu, ha de telefonar la Núria. L'he d'avisar. L'agenda amb el número de telèfon.
Sol? Espero que la Núria tornarà a ser aquí i que li agradarà fer 2 vacances seguides. Que hi som tots! Tu a la saleta, vinga. Escolti, fa molta estona que hi penso i no ho entenc. Com ho ha endevinat que el majordom era l'assassí? Elemental, estimada Puri. El majordom ha dit que havia anat a cal dentista. I... Que no te'n recordes de quin dia és avui. Avui és Santa Apol·lònia, verge i màrtir, patrona dels dentistes. I el dia de Santa Apol·lònia tots els dentistes fan festa. Per tant, no podia haver anat a cal dentista. I si ens enganyava, devia ser per alguna cosa. Oi, Puri? Adéu-siau.